Ens trobem a les darreres setmanes dels 3 anys de l'Escola Nova 21, que ha volgut catalitzar la voluntat de transformació educativa. Una transformació que tan aviat parla del passat de Dewey, de Montessori, de Rosa Sensat, com de l'avui, de l'escalfament global i la intel·ligència artificial. Per això, el nom es refereix tant a l'Escola Nova de fa 100 anys com al món d'ara, al segle XXI. D'una banda, un món caracteritzat per reptes globals socials, mediambientals i econòmics sense precedents, en un context de transformació tecnològica. L'educació ha de capacitar les persones per poder viure en aquest món i fer front als reptes col·lectius. D'altra banda, Escola Nova és el nom del moviment que plantejava que l'escola no és preparació per la vida, sinó que és vida. Que s'ha de centrar en els infants i adolescents fent-los plens protagonistes del seu aprenentatge i alhora també ha de ser un projecte viu, en permanent evolució. Diem que tot infant, a tota escola, hauria de trobar experiències d'aprenentatge gratificants i empoderadores que siguin rellevants i amb sentit. Això mateix ho han dit moltes persones des de fa 100 anys. Ho diuen tots els informes de la UNESCO des de l'any 72. I és el que estan fent molts mestres i moltes escoles pioneres a Catalunya i arreu del món. Per això insistim que portem dècades de retard. Cal posar al dia el sistema educatiu, és a dir, que cal actualitzar-lo. Cal superar el model transmissiu i generar, de veritat, aprenentatges competencials i personalitzats. I des d'aquesta necessària actualització, fem nostre l'objectiu d'educació per al 2030 de Nacions Unides, establert als Objectius de Desenvolupament Sostenible i a la Declaració d'Incheon. Garantir una educació inclusiva i equitativa de qualitat i promoure oportunitats d'aprenentatge al llarg de la vida per a tothom. La declaració d'Incheon diu: volem transformar vides mitjançant una nova visió de l'educació. I enllaça amb el missatge de la UNESCO que alerta: mai ha estat tan urgent replantejar el propòsit de l'educació i l'organització de l'aprenentatge. Per això, hem de reformular què entenem avui per educació de qualitat, en la línia com la defineix la declaració d'Incheon. L'educació de qualitat fomenta la creativitat i el coneixement i garanteix les competències bàsiques aritmètiques i alfabètiques. Així com de competències analítiques, de resolució de problemes i altres competències cognitives, interpersonals i socials d'alt nivell. A més, l'educació de qualitat propicia el desenvolupament de les competències que permeten als ciutadans tenir vides plenes i saludables, prendre decisions fonamentades I respondre als reptes locals i globals mitjançant l'educació per al desenvolupament sostenible i l'educació per a la ciutadania global. L'educació de qualitat, definida així, requereix aprendre de manera diferent. És per això que cal canviar les pràctiques d'ensenyament i aprenentatge. Justament això és el que hem estat fent aquests darrers 3 anys. Repensar el propòsit de l'educació, el per a què, el què aprenem i el com aprenem. Entendre l'educació com a bé comú comporta que transformar-la sigui un repte global. I que aquesta educació de qualitat només s'assoleixi des del treball cooperatiu en xarxa, des del compartir i l'aprendre, aquí i arreu. Sempre ha estat així. Fa 100 anys, a les escoles d'estiu ja apreníem de John Dewey i de Montessori. I ara viatgem a les escoles High-Tech a veure els seus projectes. I molts mestres i professors d'arreu del món venen a veure l'ecosistema català que entre tots hem generat. L'educació avança quan compartim. Aquests 3 anys, mig miler d'escoles i instituts, milers de docents i de famílies i moltíssima més gent, ens hem fet nostre el repte de que tot infant a tota escola trobi experiències d'aprenentatge gratificants i empoderadores, rellevants i amb sentit. I ara, al final d'aquests 3 anys, és l'inici d'un nou moment, el del compromís col·lectiu perquè el 2030 tot el sistema educatiu s'hagi actualitzat. El que entre tots hem fet al llarg d'aquesta aventura que ha estat Escola Nova 21 és empoderar docents, centres, famílies, ciutadania per generar el treball conjunt per possibilitar aquesta educació inclusiva, equitativa, de qualitat i aquestes oportunitats d'aprenentatge al llarg de la vida per a tothom. Aquesta és la força de l'empoderament. Ara us toca a vosaltres decidir i fer les properes passes, perquè el viatge continua.
Una mica més amunt.